Per tant, començarem aquesta sessió amb la ponència Reuso adaptativo de edificios para la enseñanza, Barcelona como caso de estudio. Ens ho faràs en català, no, Magda, per això? Sí. I ens el farà la Magda Maria Serrano, que és doctora arquitecta per la Universitat Politécnica de Catalunya, és professora agregada de projectes arquitectònics d'aquesta universitat, dona classes al grau i al màster de la ETSA Vallès i la ETSA Barcelona i és corresponsable del grup de recerca Habitar de la UPC. Bona tarda a tothom. Com ha explicat la Mariona Genís, doncs jo parlaré d'un treball que hem desenvolupat, que vam desenvolupar al llarg de 4 anys, del 2014 al 2017, amb el grup de recerca que codirigeixo juntament amb Xavier Montells i amb els professors també de la UPC, Pere Fuertes, Roger Sauquet i Núria Salvador, que era un treball finançat pel Ministeri que es va obtenir amb una convocatòria de competició pública. Aquest treball va consistir en realitzar un atlas de Barcelona que recollia tots els edificis que al llarg de la seva història, des del segle I fins al 2017, que va ser la data que vam acabar a l'Atlas, havien canviat d'ús com a mínim una vegada. En vam trobar alguns que n'havien canviat fins a 7 vegades, amb la condició de que no canviessin de forma traumàtica les seves condicions morfològiques, estructurals, materials, ambientals. Bé, d'aquests edificis avui explicaré, n'extrauré una selecció i explicaré tots aquells, o estadísticament, malauradament no podré entrar en el detall, però explicaré com a conjunt tots aquells edificis que van néixer donant resposta a unes determinades necessitats funcionals i que amb els anys van esdevenir edificis escolars o edificis que acollien programes educatius. A la imatge veieu una fotografia d'Agustí Centelles. És una fotografia que no té data concreta, però va estar realitzada al llarg dels anys o durant els anys de la Guerra Civil Espanyola i es tracta d'una terrassa d'un edifici de la Via Laietana que es va convertir amb pati exterior de guarderia infantil. És a dir, un edifici que havia estat construït amb un programa d'oficines al centre de Barcelona. Durant els anys de la guerra, a part d'aquest edifici, segurament una planta, va ser reutilitzat per acollir una sèrie de nens refugiats de diferents parts d'Espanya. Concretament, la memòria d'aquesta fotografia parla de València, nens valencians que anaven a l'escola, estaven escolaritzats en aquest edifici i sortien a jugar al pati, a la terrassa de l'edifici. Bé, com us he explicat abans, aquesta ponència o aquesta conferència està basada en aquest treball, en aquest atlas d'edificis reusats a Barcelona. Un treball que va identificar o va catalogar 1.463 edificis a tota la ciutat, dels quals 242 s'havien convertit amb el temps i avui enguany continuaven amb un programa escolar. Com veurem al llarg de la conferència, hi ha edificis de tot tipus, edificis que tenen unes condicions estructurals i morfològiques molt diferents, edificis que provenen de tipologies arquitectòniques molt diverses, però tots ells han tingut la capacitat d'acollir un programa com l'escolar d'una manera natural, d'una manera molt poc traumàtica, amb modificacions evidentment necessàries, però mantenint les seves qualitats. Aquest és el mapa
el plànol de Barcelona amb la identificació d'aquests 1.463 casos. Com veieu, es pot veure que el centre de la ciutat, el que és Ciutat Vella, és el districte de Barcelona que més casos acumula, evidentment, un districte que té des d'edificis del segle I, les torres romanes encara avui en dia acullen programes diferents pels quals van estar construïdes fins al segle XX, però també identifiquem altres districtes de Barcelona com Horta-Guinardó, com tota l'Eixample, com Sants-Montjuïc, com Sarrià-Sant Gervasi, on hi ha un bon escampall de presència d'aquests edificis que, com a mínim una vegada al llarg de la seva història, han canviat d'ús. Bé, si ens apropem a la gràfica del canvi d'ús en funció de les tipologies, veiem a l'esquerra els usos originals, perdoneu, és que sense les ulleres, ara, els usos originals, i a la dreta els usos actuals. Veiem que la major part d'edificis que han canviat d'ús a Barcelona, el 55,52%, són vivendes. Aquesta dada és lògica perquè una ciutat en general té un tant per cent molt elevat d'edificis d'habitatges. En concret, Barcelona és més del 90%. Però veiem com, en segon lloc, molts dels edificis que han canviat d'ús al llarg de la seva història tenen un origen industrial. En tercer lloc, trobem més o menys empatats els edificis d'oficina i els edificis religiosos, i hi ha, doncs, més endavant, altres tipus d'usos. En canvi, observem en què s'han convertit tots aquests edificis. En primer lloc, trobem que la majoria de totes aquestes tipologies arquitectòniques s'han convertit, el 22,69%, en edificis residencials. Entenem per edificis residencials, residències d'estudiants, hotels, etc. I en segon lloc tenim els edificis educatius, és a dir, el segon ús d'acollida de totes aquestes tipologies arquitectòniques a Barcelona ha sigut el programa educatiu, seguit del cultural i del comercial. Bé, els edificis educatius, per tant, provenen de tot aquell reguitzell, de tota aquella llista que veiem a l'esquerra, que és la llista que el Pla General Metropolità de Barcelona del 76 utilitza per classificar les tipologies arquitectòniques. Veiem edificis educatius que provenen, per exemple, de masies, d'antigues masies, com aquesta escola, Col·legi d'Estudis Generals Lluís Vives, que té el seu origen a la masia de Can Raspall. Aquestes eren les fitxes que nosaltres vam acabar publicant l'any 2018, recollint totes les dades del nostre estudi, del nostre treball en aquest atles. Per tant, tenim escoles que en el seu origen havien sigut masies. Escoles que en el seu origen o edificis docència universitària, com en aquest cas, que en el seu origen havia sigut palaus. Evidentment, centres educatius o escoles, tallers o centres universitaris que provenien o que provenen d'edificis industrials, com aquesta fàbrica de Can Masdeu, a Sant Martí, que s'ha convertit o es va anar convertint primer en escola taller i ara és una facultat de la Universitat de Barcelona. Altres fàbriques situades a l'Eixample de Barcelona anaven resseguint la traça de Cerdà amb la cantonada xaflanada, com la Sedeta, que actualment enguany és, a més d'un centre cívic, un institut. Per tant, també aquesta tipologia arquitectònica ha tingut la capacitat de
transformar-se en un programa o d'acollir un programa educatiu. Bé, si observem també estadísticament la presència de la transformació d'usos originals a usos actuals per districtes, veurem que la gràfica ens assenyala unes dades molt interessants. Si observem amb línia contínua, no sé si es veu molt bé, els usos actuals estan en contínua i els usos originals en discontínua. Aquí només tenim tres districtes de Barcelona, però són significatius pel pes específic que tenen els edificis escolars. A Ciutat Vella, per exemple, els habitatges, que és aquesta circumferència d'origen, la major part d'habitatges i d'altres tipologies arquitectòniques s'han transformat, aquesta seria la línia contínua, en edificis residencials, és a dir, en hotels, bàsicament. El mateix passa a l'Eixample. Tenim una gran quantitat d'habitatges d'origen que s'han transformat també en edificis residencials. Però si observem el tercer districte, Sarrià-Sant Gervasi, veiem que la gran majoria d'habitatges de Sant Gervasi s'han transformat no en residències, sinó en escoles. Per tant, a Sarrià-Sant Gervasi és on tindrem el pes específic del reús arquitectònic en programa escolar. Per districtes, a Ciutat Vella tenim 21 edificis reusats com a centres educatius, dels quals 13 provenen de vivendes i, bueno, 3 de residències religioses, 2 de civils, etc. A l'Eixample en tenim 21, a Sants Montjuïc 18, a les Corts 18. Observeu la línia de sota, amb negret està assenyalat l'ús d'origen, que en tots els casos, excepte a Sant Martí, és l'habitatge, la vivenda. Però fixeu-vos en Sarrià-Sant Gervasi. Si a Ciutat Vella teníem 21 edificis reusats com a centres educatius, a Sarrià-Sant Gervasi en tenim 66, més de 3 vegades. A Gràcia en tenim 21, Horta, Guinardó, 30, etc. I en canvi a Sant Martí, dels 21 edificis que s'han convertit en centres educatius, més del 50%, 12, provenen d'una tipologia industrial. Per tant, és l'únic districte, excepcionalment, on les escoles majoritàriament provenen de fàbriques. Bé, si observem les vivendes, el diferent ventall d'habitatges que tenim a Barcelona i que després s'han reconvertit o no en escoles, en universitats, en instituts, tenim en primer lloc la casa urbana, que és una casa entre mitgeres, tenim, es veu molt malament, ho sento, les masies, els palaus, les torres, el que nosaltres anomenàvem les torres villes, és a dir, les cases a quatre vents amb jardí i els edificis d'habitatge col·lectiu inserits dintre de la trama urbana. Aquesta gràfica també és molt significativa perquè ens mostra les diferents tipologies de vivenda en què s'han convertit. Tenim a l'esquerra les cases urbanes, les masies, els palaus, les torres villa i els edificis de vivenda. I en negre l'estadística total. Veiem que la majoria de vivendes, és aquesta bola negra, s'han convertit en residencial, és a dir, en hotels, residències d'estudiants, etc. Però en segon lloc, la segona bola negra de més diàmetre és el programa educatiu. Per tant, de totes les vivendes que hi ha a Barcelona, en primer lloc, el reús va dirigit al programa residencial i hoteler i el segon al programa educatiu, al programa escolar. En general, per tipologies, veiem que la casa urbana és la que més acull
edificis comercials i, en segon lloc, escoles. Les masies són les que majoritàriament es transformaran en escoles. Perdó. Els palaus es transformaran majoritàriament en edificis culturals, la majoria d'ells són museus o institucions, i en canvi les torres villes, a dir, les torres a quatre vents, el seu ús actual és d'escola. En canvi, els edificis d'habitatge col·lectiu majoritàriament es transformen en residències, en hotels. Per districtes, les vivendes transformades en edificis educatius, tenim 242, en general, edificis transformats en escoles, més de la meitat dels quals, el 63,2%, com hem vist abans, tenen com a origen l'habitatge. I per tipologies d'habitatge tenim la repartició per districtes, però majoritàriament les torres a quatre vents, les cases unifamiliars amb jardí, són majoria, 63, 52 cases urbanes, que són cases unifamiliars entre mitgeres, 22 edificis d'habitatge col·lectiu, 10 masies i 6 palaus. Aquestes són les xifres de la reconversió d'habitatges en edificis escolars. Bé, què és el que... Per quin motiu aquests edificis que originàriament van ser dissenyats, pensats i construïts per uns usos que, molt determinats, per satisfer unes necessitats espaials i de programa molt determinades, amb el temps han acollit programes educatius. Doncs, per explicar-ho, utilitzem aquest concepte que està acompanyat d'un animal, el cranc ermità, que és un animal, com sabeu, que s'adapta a mida que creix el seu tamany a les closques que troba lliures al fons del mar o en altres àmbits. Doncs el concepte és el de reús adaptatiu, l'adaptació dels programes escolars als edificis existents. El concepte de reús adaptatiu, adaptive reuse, és un concepte que comença amb una definició de James Douglas l'any 2006, però que ve certificat per una agència de qualitat ambiental, que és la Green Certification Lead, en l'any 2016, que explica la necessitat actual davant de la davallada mediambiental de que els usos s'adaptin a les edificacions existents i no a l'inrevés. Quan l'edificació s'ha d'adaptar al nou ús, en general pateix mutilacions, transformacions d'un cert traumatisme que desvirtuen les seves característiques. Però quan és al revés, quan és l'ús, com en el cas del cranc ermità, el que s'adapta a l'edifici existent, aquesta simbiosi, aquest matrimoni, es produeix d'una manera natural, sense o amb poques modificacions per al receptacle, és a dir, per l'edifici. En el cas de les escoles tenim casos molt bonics. Aquest cas, a mi m'agrada molt explicar-lo, és un cas d'una escola a Canadà, en un clima, evidentment, molt, molt fred, que estratègicament el que faran per anar recollint els nens pel camí, pels diferents poblats d'unes zones molt fredes, serà adaptar un vagó de tren com a aula escolar, amb la qual cosa, per una banda, van, com si fos un autocar, van recollint i després repartint els nens des de les seves cases cap a l'escola, i per l'altra, el mateix mitjà de transport, aquest vagó de tren, amb unes certes modificacions, adaptant uns pupitres i unes cadires, es converteix en aula, en una aula mòbil. A Barcelona, històricament, tenim exemples molt coneguts. Em disculpen els pedagogs si faig alguna errada
o si dono alguna data històrica que no es correspon, però la primera escola activa que es funda a Barcelona, l'Escola del Bosc, l'escola dirigida per la jove pedagoga Rosa Sensat, se situa en una casa unifamiliar amb jardí. La torre Laribal, la casa Laribal, la propietat de la qual era d'un advocat, l'advocat Laribal, que a la seva mort va ser adquirida per l'Ajuntament de Barcelona i va ser transformada en escola. L'any 1914, aquí tenim una imatge, com veieu, era una torre amb estil mozàrab, l'interior del qual, aquest era un antic saló de la casa, es converteix en el menjador de l'escola. Per tant, hi ha històricament aquesta estratègia d'adaptar-se a les vivendes existents per part de la pedagogia activa catalana. L'altre exemple, l'Escola del Mar, fundada uns anys després, té la primera seu a la Barceloneta, suposo que tots la coneixeu, aquell meravellós edifici al costat del mar, però es veu obligada a traslladar-se, a fer un primer trasllat a l'any 30, i de l'any 30 al 38 es col·loca també en una altra casa unifamiliar amb jardí, és a dir, amb aquesta torre que també està situada a Montjuïc, com veieu, a l'interior de la qual acull sense problemes un programa escolar. És més, després ho explicarem, les condicions ambientals, arquitectòniques, estructurals, morfològiques d'una casa eren idònies per un programa pedagògic modern que trencava amb la pedagogia antiga i molt més severa dels segles anteriors. En aquest sentit, tant l'Escola del Bosc com l'Escola del Mar estan basant la seva pedagogia en l'ensenyament actiu que inaugura Pestalozzi a principis del segle XIX, però que continuarà Froebel, Montessori, tots els grans mestres de la gran revolució pedagògica del segle XIX i del segle XX, que contrasta molt especialment amb la pedagogia de les escoles tradicionals, però per nosaltres, o per mi el més important, que té unes conseqüències espaials evidents. Si abans els nens, aquí tenim una imatge molt extrema, evidentment, és una imatge de les aules d'asil de París de mitjans del segle XIX, veiem com les aules tenien una gran alçada, quasi una triple alçada, que quadruplicava l'alçada dels nens, estaven absolutament desproporcionades de l'escala infantil. Les finestres estaven col·locades molt amunt expressament perquè els nens no poguessin veure l'exterior i es concentressin en els ensenyaments que els hi transmetia un mestre, a tots per igual, i no sé si es veu gaire bé, teníem aquí la taula de càstig on s'estiraven els nens que no es portaven bé. Evidentment era un ensenyament basat en el concepte de que el nen era un objecte que havia de rebre una sèrie de coneixements que només eren transmesos pel mestre, sobre els quals no podia haver-hi cap mena de dubte. Pestalozzi, Froebel, Montessori revolucionen aquest sistema pedagògic i el que faran serà no considerar el nen com un objecte, sinó considerar-lo com un subjecte. Un subjecte pensant, un subjecte que raona, un subjecte que pren decisions i que, per tant, té la capacitat també d'interpretar la realitat. Amb la qual cosa, l'edifici escolar es converteix en un edifici que ha de tindre finestres que mirin a l'exterior, perquè el raonament sobre la realitat interior i exterior és important. No hi ha la jerarquia dels pupitres ni de la pissarra, els nens seuen a terra i tenen una relació quasi d'igual per igual amb els mestres.
Pestalozzi, en la seva teoria pedagògica, escriurà una cosa molt important per les diapositives que vindran a continuació, que és que l'escola, els edificis escolars, han de ser una continuació de la casa. L'escola s'ha d'assemblar al màxim a la llar, perquè així els nens no se senten desplaçats ni tenen aquesta disrupció amb la vida familiar. L'aula, per tant, s'ha d'assemblar a la sala d'estar o a l'habitació de la casa. En aquest moment, per tant, entra a formar part de l'ensenyament altres disciplines, com la psicologia, que té en compte no només les necessitats de coneixement dels estudiants, dels nens, dels alumnes, sinó les seves necessitats psíquiques i les seves necessitats emocionals. El nen, per tant, serà el centre d'un ensenyament molt més complex, molt més complet, que tindrà en compte tots aquests nous inputs. El 1925, a Ginebra, per primera vegada es reuniran arquitectes del moviment modern i pedagogs per establir les bases espaials i arquitectòniques que han de tindre les noves escoles d'acord amb aquests sistemes d'ensenyament. A Ginebra li segueix la declaració de la UNESCO de 1946, doncs després de la Segona Guerra Mundial es posarà en marxa tot un sistema educatiu basat en aquestes pedagogies que tindrà com a conseqüència, sobretot els països que han patit més destrosses durant la Segona Guerra Mundial, Alemanya n'és un, França n'és un altre, tot centre Europa, es posarà en marxa una política de construcció de noves escoles basades en aquests principis de 1925 i de 1946 establerts per la UNESCO, en la qual les escoles han de ser construïdes a l'escala dels nens, han de tindre molt bona relació amb la natura, amb l'exterior, i han de satisfer tots aquests requeriments. Bé, algunes de les escoles que ens construeixen després de la Segona Guerra Mundial, per exemple a Anglaterra, són cases. Fixeu-vos en l'estructura de la Hill Lawn School a Anglaterra, de la Bolton School. És una casa a dos aigües, la distribució interior de la qual està organitzada a través d'una espècie de sala d'estar amb una porta corredera que separa dos subespais on els nens es reuneixen, fan treballs en grup o poden també atendre a classes més jeràrquiques, amb una peça de lavabos. Fixeu-vos també l'escala de les escoles en relació als nens i la diferència de l'espai clàssic respecte a aquest espai. O aquesta altra escola, la Finmer's Oxford School, també a Anglaterra, un altre exemple de com la pedagogia moderna recull aquests consells de Pestalozzi, de Froebel i de Montessori i acaba reproduint la tipologia d'un habitatge com a la base d'un programa pedagògic. Veieu com la sala d'estar central o aquest espai central es converteix en un hall distribuïdor, però també en una aula d'usos múltiples, com es van generant racons en les façanes, en els límits de l'edifici, per les diferents activitats dels nens i com, en definitiva, els nens es poden trobar com a casa. Bé, això és el que passa, doncs, a Barcelona, però no es construiran edificis de nova planta expressament. La pedagogia o els equips escolars, els promotors de l'ensenyança activa a Barcelona, d'una manera estratègicament molt sostenible, molt actual, molt moderna, utilitzaran tot aquest reguitzell de cases a quatre vents, de torres, villa, amb jardí al voltant, per adaptar d'una manera natural el seu programa pedagògic a les condicions arquitectòniques que els ofereixen aquestes tipologies. En tenim, com hem vist, molts casos, en passaré només alguns. Aquesta és la
una antiga torre residencial a l'Avinguda de Vallvidrera de l'any 1915, que avui funciona com una escola d'educació especial. Les reformes que s'han fet són relatives, són mínimes. Veieu com la casa original conserva l'estructura de murs de càrrega, les habitacions equivalents, es construeix un ascensor en l'interior d'una torre, aquesta torre d'aquí, per el tema de l'accessibilitat, però fonamentalment la casa no canvia la seva morfologia, la seva estructura. Un altre exemple bastant conegut, al carrer Párroco Urbach, Rector Urbach, una antiga finca senyorial, Can Galbany, Can Castelló, construïda el 1890, que després, a principis dels anys 70, es converteix en l'escola Augusta. Veieu com s'insereix el programa escolar en les diferents peces de la casa, com es conserva el nucli central d'escales, principal i secundària, com algun tabic es modifica per acollir sales d'estudi o sales de reunions, però com bàsicament la casa conserva la seva estructura, les seves fusteries, les seves característiques, utilitzant el jardí, evidentment, com el pati exterior de l'escola i reconvertint també el terrat en pista esportiva. Més casos, l'escola Nausica, al carrer Muntaner, una antiga torre residencial de 1923, aquesta és la planta original de la torre. Veiem com el nucli d'escala es conserva enguany, com també l'estructura de peces equivalents i de murs de càrrega continua pràcticament intacta, el porxo d'entrada, i com només se li afegeix aquesta espècie de mirador, de bow window, de galeria, que substituirà l'escala del darrere, l'escala del jardí. Exteriorment també tot aquest tipus d'edificacions conservaran les seves finestres, unes finestres en general verticals per respondre al comportament dels murs de càrrega, els seus balcons i, per suposat, les seves cobertes i el seu jardí. O l'antiga casa de César Doblé de 1925 al carrer Vallmajor, que enguany acull l'escola Els Arcs. Un altre exemple de reús adaptatiu en el qual es pot observar com la sala de reunions dels professors s'implementa en aquesta sala d'estar oberta al jardí a través d'aquesta galeria, o que la biblioteca també s'acaba adaptant a l'estructura d'una de les habitacions amb cantonada. Bé, però no només tenim, com he dit al principi, gràcies, Torres Villa o cases unifamiliars o cases unifamiliars entre mitgeres, sinó que hi ha tot un ventall de tipologies arquitectòniques que amb menys intensitat que en el cas dels habitatges s'han convertit també en escoles i, per tant, han acollit uns programes diferents pels quals havien estat construïdes. Aquí hi ha una anàlisi de diferents tipologies que vam detectar a Barcelona, dibuixades d'una manera abstracta, que ens permet identificar unes característiques espaials, estructurals, constructives, que poden donar resposta a programes escolars. Rafael Moneo, en un article que publica als anys 90, que es titulava La vida de los edificios, en referència a la mezquita de Córdoba, escriu una cosa molt interessant, que és que els edificis que perviuen al llarg de la història, segons ell, són aquells que tenen identificades unes estratègies de construcció i d'organització molt clares. Edificis que poden acollir unes certes modificacions, unes certes pròtesis, unes certes invasions al llarg de la història, però quan la seva estructura i el seu ordre intern és molt clar, aquestes modificacions amb el temps es poden extreure i l'edifici pot recuperar els seus trets originals.
al llarg de la història tenim molts casos al respecte. Per tant, com us deia, no només serà la casa unifamiliar entre amb jardí o entre mitgeres la que acollirà programes escolars. Tenim edificis a l'Eixample, aquesta és una antiga indústria, la indústria de Francesc Vidal, construïda per Josep Vilaseca, que es va transformar en l'Escola Sagrat Cor. L'última reforma la va fer l'equip d'arquitectes Marta Druer i Sergi Serra. Ocupa tot el xamfrà de l'antiga indústria, però també ocupa part del convent que té al costat, creixent amb aquest braç cap a l'altre carrer, cap a Passeig de Sant Joan. Tenim edificis industrials amb tres amb cantonada, com aquesta antiga indústria Maxon, el Duomo, de 1952, a Gràcia, que s'ha convertit en una escola de disseny, amb l'Institut Europeu de Disseny, un edifici que gira al voltant d'un pati, que s'ha mantingut perfectament i que la claretat de les seves naus al voltant d'aquest pati ha tingut la capacitat d'acollir d'una manera natural, de conciliar el seu antic programa fabril amb un programa educatiu. L'Escola Bau de Disseny, situada en una antiga fàbrica al Poble Nou, el que farà és allò que Moneo diu que acaben acollint molts d'aquests edificis, la seva claríssima estructura en forma d'una llarguíssima pastilla que connecta dos carrers, amb una també molt clara estructura d'encavallades que suporten una coberta a dues aigües, una nau diàfana, acabarà invadida amb unes subestructures que aniran organitzant els paquets d'aules, unes subestructures que no recolzaran sobre els murs importants i, per tant, en un futur susceptibles de ser desmuntades per donar peu a un altre programa, mantenint el caràcter de la nau industrial. I finalment, un cas molt conegut, molt poc conegut, però molt interessant, una de les primeres intervencions sobre edificis industrials que es va fer amb les primeres escoles de finals dels 70 i principis dels 80, l'antiga fàbrica Fiat de José Antonio Coder, de l'any 56, part de la qual, no tota, es va reconvertir, aquesta part d'aquí, en un CEIP, el CEIP Les Corts d'Urgell, la Villa i la Vinya, a l'any 82. El curiós del cas és com l'estratègia dels arquitectes i de l'escola és tan intel·ligent que utilitza el magatzem i les rampes de la fàbrica Fiat com el pati superior de l'escola i com les pistes esportives de l'espai exterior de l'escola. I com utilitza també aquesta estructura de la qual parla Moneo, molt ben traçada, molt clara, en aquest cas diàfana, per adaptar en l'interior una subestructura que pot estar desmuntada en qualsevol moment de tancaments lleugers per anar generant les aules o, en aquest cas, el gimnàs, que no cal fer cap mena de subtancament a dintre d'aquesta peça de la fàbrica. Ja anem acabant, tenim tipologies molt diferents, com en el cas del Real Monestir de Santa Isabel de 1873, que es va convertir en el col·legi del Real Monestir també de Santa Isabel i que va complementar les construccions originals que continuen fent ús de l'escola o l'escola continua fent ús d'elles amb una sèrie de barres que dintre de les quals es anaven organitzant les aules o el conegut parc universitari de la Pompeu Fabra al campus de la Ciutadella, que també
reusa d'una manera molt intel·ligent aquests quartels com a aules universitàries amb aquestes dos peces tancades en si mateixes, amb una estructura claríssima de naus, de murs de càrrega complementats per aquests pilars centrals que es convertiran pràcticament en una operació molt delicada, de respecte cap a la preexistència, amb una organització al voltant d'un pati central d'aules universitàries. Bé, moltes gràcies.